Amb la creació de la Mancomunitat el 6 d'abril de 1914, ara fa 100 anys, es va iniciar a Catalunya una tímida forma d'autogovern que reunia les competències de les quatre diputacions provincials. Havien passat prop de 200 anys des que Catalunya va perdre les institucions pròpies amb la signatura del decret de Nova Planta. La Mancomunitat és el plasmar per primera vegada amb obres públiques i amb una visió del país el més àmplia possible a la visió del catalanisme. Ara tot aquest llegat s'exposa en una mostra repartida en 6 seus seguint la lògica descentralitzadora que regia la Mancomunitat. La principal l'acull al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Durant una dècada de la mà del seu impulsor i primer president, Enric Prat de la Riba, la Mancomunitat va modernitzar el país, el va dotar d'una xarxa d'infraestructures de les quals encara avui en som hereus, va potenciar una incipient xarxa de telefonia i també de camins. Té la seva importància, si som plenament conscients que dels una mica més de 1.000 llavors municipis d'aquest país, gairebé la meitat no tenien una carretera, un camí veïnal, no hi havia més que 38 línies de telèfon i un alt percentatge de la població no tenia accés als estudis ni només primaris. Però la Mancomunitat no va ser concebuda només com un òrgan administratiu. Havia de ser l'entitat política que posés les bases per a una futura autonomia. Per això calia modernitzar el país i dotar-lo d'institucions d'estat. Es va impulsar l'Institut d'Estudis Catalans o la Biblioteca de Catalunya i es va desenvolupar una xarxa de sanitat pública i de beneficència que a Barcelona s'exemplifica amb la maternitat, una institució avançada per l'època dedicada no només a assistir les embarassades i els recent nascuts, sinó també a la investigació i a la formació sanitària. La higiene es va convertir en l'eix de la nova medicina. I seguint el concepte de formació global, es va constituir la Universitat Industrial. Una de les institucions més emblemàtiques va ser l'Escola del Treball, que va incorporar un nou mètode per a l'aprenentatge basat en les pràctiques als tallers. La Mancomunitat, doncs, va posar les bases del que és la Catalunya moderna i que la dictadura de Primo de Rivera va estroncar, deixant inacabada una obra que encara avui és del tot vigent.